Actua Vallès és una entitat sense ànim de lucre que neix el 1993 de la mà de voluntaris i familiars d'aquelles persones que eren afectades en aquell moment per l'epidèmia del VIH-Sida. Actualment també comptem amb un gran equip tècnic que va acompanyat de tot aquest grup de voluntaris. Ara mateix tenim diverses branques d'acció, diferents àrees. Una d'elles és la de la promoció de la salut. Aquí s'engloben diferents projectes com la prova ràpida del VIH, Projecte Dona, que està vinculat al treball sexual. Hi ha una sèrie de projectes que estan vinculats d'alguna manera no només a aquesta àrea de promoció de la salut i VIH, sinó també a la branca de l'exclusió social severa, com podria ser SAVA, que és un servei d'acompanyament a la vida autònoma en què es fan plans de treball individuals, o el pis d'acollida, que és un recurs residencial de 8 places. Més específicament en aquesta àrea d'exclusió social tenim altres projectes vinculats bàsicament al sensellarisme, com són Sabadell Sostre, Housing First i Actuar al carrer, que és un projecte de prospecció de carrer. En la resta de projectes de sensellarisme el que es fa són plans de treball individuals coordinats amb els diferents serveis per poder realitzar algun tipus de canvi, buscar algun tipus d'alternativa en aquest àmbit d'habitatge. I així com en general el que expliquem és que no són projectes tan diferents, més enllà del fet que algunes persones sí que tenen VIH i d'altres no. Finalment el que es fa són processos d'acompanyament no només en quant a l'àmbit de salut, VIH, consum, salut mental, sinó en quant a l'àmbit d'habitatge, l'àmbit econòmic, xarxa social de suport, xarxa familiar i suport personal. A Actua Vallès treballem a través del vincle, que és el que ens permet poder acompanyar i que sigui de manera significativa. Com a alumnes en pràctiques, el que esperem de vosaltres és que participeu activament en els projectes en què desenvolupeu la vostra estada de pràctiques, que no hi hagi o sigui una mera observació, sinó que tingueu iniciativa, en què pugueu intervenir, pugueu fer petits acompanyaments, participar en les reunions d'equip i d'alguna manera també viure la nostra entitat i els processos personals de les persones a qui acompanyem.